Soc Blanca Feliu, he estudiat Ciències Ambientals aquí en el campus de Gandia. Després vaig estudiar el màster en Evaluació i Seguiment Ambiental d'Ecosistemes Marins i Costaners i ara estic contractada com a personal investigador també aquí en el campus de Gandia. El meu treball final de màster va consistir en fer un estudi sobre la interacció dels cetacis i la pesca artesanal ací en la zona de pesca de Gandia. L'objectiu del treball era fer una valoració econòmica, el més real possible, sobre els costos econòmics que suposa per als pescadors el patir aquestes interaccions en els cetacis en el seu dia a dia en el treball. Aquesta necessitat va sorgir a partir de que en els últims anys els pescadors estan tenint una sèrie d'interaccions amb els dofins, el que és prou normal, ja que en la cadena alimentícia estem al mateix nivell i competeixen per el mateix recurs alimentici. I el que passa és que, en aquest cas, la interacció de cetacis amb la pesca no és que hi hagi pesca accidental de cetacis, sinó que els dofins van i el que fan és menjar-se el peix que ha quedat enganxat en el xarxa del pescador. A l'estirar del peix, deixen un forat considerable i això fa que per al pescador supose que no pugui utilitzar la xarxa en els dies següents perquè la tenen que estar reparant, els costos que suposa tindre que reparar-la i, a més, que la vida útil d'aquest material de pesca és molt menor any rere any. Les dades que he utilitzat per a treure els resultats d'aquesta investigació han sigut, per un costat, els danys en les xarxes. Quan el pescador sofria una interacció d'aquestes, em cridava i jo anava i media els forats un a un. D'aquesta manera, vaig tindre el percentatge de xarxa danyada en cada interacció i vaig treure una mitja del percentatge de xarxa que queda no utilitzable després de cada interacció. Les dades dels cetacis van ser obteses per un costat d'una base de dades pública de la Generalitat Valenciana i per un altre costat gràcies a un grup de WhatsApp que ha creat un tècnic de la Generalitat on hi ha molts pescadors. Bueno, aquest grup està format per molts pescadors artesanals de tota la Comunitat Valenciana i ahí comparteixen les dades de quan fan algun avistament de dofín. I, a més d'això, la Fundació Oceanogràfic em va cedir per a poder utilitzar per als resultats d'aquest treball unes dades que van obtindre ells de la col·locació d'un hidròfon en les xarxes de pesca artesanal, també aquí en els pescadors de Gandia, i amb aquestes dades el que aconseguíem era saber que sí que n'hi ha dofins prop de les xarxes perquè es podien sentir en les bases. El que hem pogut saber d'aquestes dades després de fer els anàlisis és que sí que n'hi ha dofins en la zona de Gandia, que les dues espècies que són més fàcils de trobar són el dofí mular i el llistat, i que el dofí mular és el que es troba més prop de la costa i el llistat ja es troba més fàcilment a partir de que s'acaba la plataforma continental. Així que el més probable és que les interaccions amb els pescadors siguin en el dofí mular. Les conclusions que es poden treure després dels anàlisis econòmics és que per a un pescador, per a una embarcació, cada interacció tindria un cost d'uns 400 euros. Ara mateix, les espècies de cetacis que es troben aquí en les costes en prop de Gandia són espècies protegides. Per tant, la solució no seria fer res en contra d'aquestes espècies, sinó, igual que es pot fer en el llop, que s'indemnitza el pastor per les ovelles perdudes, en aquest cas seria indemnitzar al pescador per el material deteriorat. Una bona gestió d'aquest conflicte impediria que repetiren els casos de matances de dofins que ocorrien fins als anys 60 i d'aquesta manera tindre una població estable de dofins en les nostres costes podria facilitar que es generaren noves activitats turístiques com podria ser eixides d'avistaments de dofins i d'aquesta manera els ecosistemes tindrien una salut més estable. En aquest estudi el que sí que voldria que quedara clar és que els pescadors no són el problema, ells estan guanyant la vida i jo crec que es pot aconseguir una convivència entre els cetacis i els pescadors. Els pescadors, sempre que m'he entrevistat amb ells, repeteixen una i una altra volta que el seu recurs de vida està en la mar i que ells no volen destruir-ho, sinó que el que volen és mantenir-ho estable i poder seguir vivint d'això tota la vida. Així que
per als pescadors només volia agrair-los la seva col·laboració en aquest projecte i espero que puguem seguir col·laborant per a futures investigacions.